Hem llogat unes bicis i farem una travessa per Mallorca. Hem llogat dues bicis a la botiga Bergantí Bikes de Can Pastilla, a Mallorca. Estem un mes de febrer, fa una mica de fresqueta i ha plogut una mica, però ara fa molt bon dia. El solet ha sortit i estem molt contentes. Ela zasuwa, jak profesjonalny rowerzysta i zawsze jedzie pierwsza, potem na mnie gdzieś czeka na jakimś skrzyżowaniu. No, Ela, dawaj czadu. Hem sortit de Can Pastilla al costat de Serenal i Palma i ens dirigim a Serràpita, que està a 40 quilòmetres de Palma. Pedalem ràpid perquè no volem fer tard, no tenim gaires hores. I comença a fer fred quan se'n va el sol. Ens agrada molt la illa en aquesta època. Està plena de taronges, de mandarines i de llimones. I per suposat, cactus, garrofers, arbres florits, ametllers, animalets com els cavalls... Bueno, ens encanta tot el que hem vist fins ara. Ella va primera,